la benvinguda a 25 joves procedents de diferents països que per millorar la seva vida, la veritat, tingueren que vindre a València. Hi ha una ONG que es diu València Acoge, València Acull, que ha organitzat una visita a través de Xavi Cunyat per a conèixer el nostre parc natural de l'Albufera. Avui i sempre són benvinguts i benvingudes al nostre poble. Estem passant un dia molt agradable amb gent que ve de totes les parts del planeta realment, no? I està bé, bueno, pues que València acull efectivament que tinga la capacitat de poder acollir a persones que estan en un període estressant per a elles, no? Fins que s'acaba de reconèixer tota la seva situació legal, n'hi ha apàtrides, n'hi ha gent perseguida en el seu país i bueno, està bé que puguem voluntàriament ajudar a aquests grups de persones a que redrecen la seva vida i que puguen integrar-se en la nostra societat o que, en el seu cas, puguen tornar-se al seu país quan la situació siga millor i més democràtica. No deixa de ser curiós, a mi sempre sorprèn que n'hi ha tan poqueta demanda de silla de les escoles i els instituts o el mateix Ajuntament. Demanen molt poquet el poder fer aquesta activitat quan de tot arreu realment tenim molta demanda de gent que va fer passejades i conèixer l'entorn natural, que és important, però també l'entorn humà, perquè la nostra història està basada, està arrelada en aquest indret i és molt curiós sempre que de València Acoge ens diguen coses i que en canvi de vegades els barquers no tinguin marxa des del poble de Silla. Sido muy bien todo lo que hemos hecho hasta ahora. Cuando estábamos dentro la barca y los caminos que hemos hecho y la playa también. Me gusta mucho caminar, pasear, porque conozco muchas cosas. Muchas cosas sí, pero no me acuerdo ahora algo. Pero me gusta todo y me gusta también que el hombre me explica muchas cosas, nosotros no lo sabía, que me da idea, me encanta mucho. El viaje es perfecto, sí, perfecto, pero hoy es un día hermoso, sí, pero la explicación, bueno, ellos explicaron explicaron muchas cosas, sí, muchas cosas, pero muy bonita. Serás aquella que vas voler ser, serás la tres volte rebel, seràs un puny alçat al vent.
parecido un paseo muy bonito, muy interesante y donde nos han explicado toda la historia del lugar y de la zona y el ecosistema, la fauna, la flora, todo eso. Estaba muy bonito, muy bueno y muy lindo día soleado. Fantástico, de verdad que no puedo decirte otra cosa porque todo está muy bonito, muy conservado y es la primera vez que vengo para acá y me voy encantadísima con todo esto, de verdad que sí. En el proceso de incorporación de las personas migrantes a la sociedad en la que viven es muy importante que compartan espacios y que tengan una red social lo más amplia posible y agradecemos mucho a Xavier y al resto de la gente de Silla el habernos brindado esta experiencia que yo creo que va a ser muy interesante para todos. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser. El Port de Silla ja estem finalitzant l'activitat que hem organitzat en col·laboració amb l'associació València Acull i és un honor per a mi haver pogut col·laborar en aquesta associació que tant es preocupa per el benestar de les persones nouvingudes i també és un honor per a mi, per altra banda, perquè m'ha donat l'oportunitat de donar a conèixer a gent d'altres llocs el valor natural que tenim en este poble, que és la nostra albufera, la nostra marxal, i poder mostrar-ho per a mi és una satisfacció. Per altra banda, dir-vos que València Acull és una associació de València Capital que admet socis i col·laboradors. Jo soc col·laborador i estic molt content i que vos recomane que li seguiu els passos. I res més, moltes gràcies.